La tempesta d'aquesta matinada ens ha deixat imatges com aquesta. Ha plogut amb força arreu de l'illa, però sobretot a Consell, on s'han registrat 61 litres per metre quadrat. Sobre las 5 y un poquito más. Es cuando se ha puesto a llover, pero ha llovido toda la noche, tira. Pero luego a esa hora es cuando ha caído un buen chaparrón. Ha llovido mucho y durante bastante tiempo. Bastante, yo tengo gotera, imagínate. A l'urbanització de Marratxinet, molts veïnats s'han aixecat amb els corrals així. Asseguren que cada vegada que plou es troben en la mateixa situació. Moltes cases s'han vist afectades per les intenses pluges d'aquesta matinada. L'hort, el subsol i els patis han quedat completament anegats. Fins i tot els propietaris han improvisat siquis a les seves cases per intentar filtrar l'aigua que prové de la carretera. El agua lleva tres meses sin parar de pasar por en medio de la casa. Hemos cortado el pavimento, hemos dejado una acequia para que pase, pero esto es un continuo. Al llarg del dia el temps empitjorarà amb un descens de les temperatures, mala mà i fortes bufades de vent. Què farà això? Que a partir d'avui vespre entri molt d'aire fred procedent del nord d'Europa, de la zona d'Escandinàvia, farà baixar el termòmetre en piquet aquestes pròximes hores i, per altra banda, el desplaçament de la baixa pressió farà que comenci a entrar vent de tramuntana, un vent que pot arribar i superar 100 km per hora. A partir de les 12 de la nit s'activarà l'alerta taronja per vent, amb ratxes que poden arribar fins als 100 km per hora i 130 a la serra de tramuntana.